que és català o castellà? El que vulguis. Te parlo català, doncs potser millor, no? Perfecte. Què t'anava a dir? D'on veniu? Doncs és una barreja de tot. Jo soc de Lleida, el Banjo també, i els altres són de Binèfar i Monzón. I el Farràs. Però el grup en si De Lleida i Binèfar, jo diria. Lleida i Binèfar. Perquè s'agem o a Lleida o a Binèfar. Que teniu moltes actuacions actualment? Doncs aquesta i l'agost el tenim bastant ple, tenim 4 actuacions o por ahí. Hi ha alguna més que ha de sortir. Demà tornareu a estar aquí, no? No, demà no. No sou vosaltres que toqueu a Sant Salvador? No. A vindre un altre grup? No. Sí, suposo que sí. Nosaltres no. I què tal? Se porta bé això? Sí. Mentre sigui en família tot està molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies, eh? A tu. A Telefinca. Buenas tardes. Gràcies. Què tal? Com se presenta l'actuació? Bien, muy bien. Buen tiempo, buen público. Lo tenemos todo. ¿Tenéis muchas actuaciones? Ahora en verano sí, unas cuantas. ¿Qué vais por diferentes pueblos, no? Sí, por Cataluña, por Aragón. Muy bien. Gracias, Nada. Als anys 20 i que va tenir que per una progressió després als 30-40 amb les bandes de swing i amb les bandes de big band. Hem començat amb un tema tipiquíssim dels anys 20, era el tema de Charleston, un tema dedicat al ball del Charleston d'aquelles èpoques que es començaven a ballar als grans clubs, i seguim amb una peça de big band reduïda a una petita formació com és aquesta de New Orleans. Un tema de tota la vida de big band, Together Junction.
gràcies. Perquè sempre de la banda ho deixem així. Que creiem que aquí ens va inspirar el gran publicista que va fer les natilles de Nona i ara veureu el perquè. Escolteu i sabreu per què es va inspirar. Blackbird, per tot vostè. Oh!
D'alguna escola de ball, vosaltres? Sí, estem bueno, apuntats a la Move Your Body de Lleida. I què seguiu, el grup aquest de jazz? Sí, un dels músics és el nostre professor de ball. Ah, el professor de ball o músic? Sí, el que toca el banjo és Manu, és el nostre professor. Ho xafen bastant bé, aquestos, eh? O sigui, ho fan molt bé, eh? Poca broma. Està agradant molt a la gent, eh? No, sí. Els han vist amb altres ballar i han pensat que aquestos deuen d'anar al grup. No, sí, ens estem passant prou bé, la veritat. I què tal, ho seguiu a tot arreu? Bueno, aquesta és la primera vegada que ens venim a veure, de fet. Nosaltres acabem de començar, com aquell que diu. Sí, sí, sí. Vale, molt bé. Sí, no, cal. Que sou d'una escola de ball. Sí, d'una d'aquí de Lleida, sí. I seguiu el grup aquest de jazz? Sí, on va anem nosaltres. I animeu el ball, no? Vull dir, som l'ànima de la festa. No, ha estat molt bé, eh? Els ha agradat molt. La gent del poble aquí a Corrent i s'ha xocat, això. Gràcies. I seguiu a tot arreu o què? Sí, on va anem nosaltres. I què m'ha dit? Que el professor és un dels que toquen, no? Sí, el del banjo. Sí, l'he estat entrevistant. El que toca, què m'has dit, no? El del banjo. El que toca el banjo. El baix, vale. Sí. Molt bé. Thank you.